Hola, som a l'equip Earthover i farem un joc que també es diu Earthover. El nostre joc tracta de que els humans han contaminat la Terra i tu has de salvar-la matant els monstres que s'han format per la contaminació i comprant fanals intel·ligents i cotxes que sàpiguen on aparcar i coses així per construir una Smart City i fer que la ciutat i la Terra es torni descontaminada. Som de l'escola Solc i ens agrada molt fer això perquè ens divertim molt programant.